Havia vist un llarcer que m'agradava i el tenia, pues bueno, el tenia controlat i avui a primera hora pues, l'he trobat. I el ja el té. Sí, sí, perfecte. Sí, ara directament ja a l'objectiu principal. Sí, mira, ja el porto. I gastarà alguna cosa de més? Sí, ara estic esperant la família i els nets i s'entretindrem una mica més. A veure. Hi havia diverses coses que havíem mirat i ens agradaven i volia saber com s'havien rebaixat, si molt o poc. També, si no, per reservar-les i això. Bueno, i hi ha bona rebaixa? I també per passar el dia, que també està molt bé, sí. I hi ha bona rebaixa, hi havia? Bueno, no molta, però està bé. De quant, més o ara menys? Ara ho miraré, uns 10 euros només de rebaixat, sí. ¿Tenía alguna cosa mirada ya de antes? ¿O? No. Echando un ojo simplemente a pasar el rato. Exacto. Ya tenía alguna cosa mirada. ¿Ropa principalmente? Sí. ¿Y va a comprarlo? Sí, bueno, sí. Si lo encuentra bien, sí. Sí, sí, por supuesto. ¿Y de rebajas qué tal está? O sea, ¿hay buenas rebajas este año? Yo creo que sí.